món perquè hi hagi justícia global el que cal és reduir la violència, reduir les violències. Parlem de violència estructural, parlem de violència directa i parlem de violència cultural. Clar, amb això englobem tots els problemes que poden haver-hi, perquè violència estructural estem parlant de justícia social, de justícia econòmica, també d'oportunitats polítiques. Quan parlem de violència directa estem parlant d'acabar amb les guerres, estem parlant d'acabar amb la violència contra els més febles de la societat, estem parlant de que no hi hagi atacs, que no hi hagi maltractaments, etc. I quan parlem de violència cultural estem parlant de reduir, de deslegitimar aquells discursos que fan possible que les altres violències existeixin. Hem anat enrere, molt enrere, amb la protecció de la població civil en conflictes. Una altra qüestió seria la qüestió de la impunitat. Ens preocupa molt que quedin impunes les vulneracions de drets humans, les del passat i les que s'estan cometent ara. I també la qüestió de les retallades en drets i llibertats. En el context de la guerra contra el terrorisme, que a nosaltres no ens agrada aquest concepte, però el que s'utilitza en termes de seguretat, se'ns fa triar entre seguretat i drets humans com si no poguessin anar plegats. I pensem que el concepte de justícia global pot encaixar molt bé en aquesta idea de protegir els drets i les llibertats de què ens hem dotat.